Chat GPT o altres eines similars a l'aula. Bones pràctiques. Som-hi. Doncs aquesta primera pràctica que comparteixo amb vosaltres la vaig utilitzar per trencar el gel en un taller que vaig fer fa unes quantes hores, de fet, a l'Exploratori d'Intel·ligència Autèntica a Barcelona, a partir d'un esdeveniment doncs, que està organitzant la Fundació Jaume Bofill. I el taller es deia com fer del ChatGPT el teu millor aliat, i aquesta activitat senzilleta que va durar 5 minutets la vam utilitzar doncs, per això, per iniciar aquest pensament envoltant de les possibilitats de l'eina. Això ho vaig fer amb ChatGPT, però ho podríem haver fet amb qualsevol de les alternatives que estan sortint ara constantment. I consisteix en el següent: a agafar contingut de l'alumnat i barrejar-ho amb contingut que hagi generat per la intel·ligència artificial. En aquest cas, jo li vaig posar aquest prompt, aquesta consulta, i li vaig demanar a ChatGPT que m'escrivís, sisplau, pots escriure 4 titulars de notícies falses, però que semblin versemblants com si haguessin estat escrites per adolescents de Calella de 10 a 14 anys. Per tant, li estic donant un context geogràfic i una edat concreta, a partir de la qual generar aquestes possibles notícies falses que poguessin ser interessants. L'objectiu és que semblessin verdaderes, però que realment eren falses. I això em va servir per introduir el tema de les fake news. I ho vaig fer d'aquesta manera, però aquí ve la gràcia de l'activitat, perquè d'aquestes 4 opcions, A, B, C o D, només hi ha una que està realment creada per ChatGPT, i les altres són notícies reals escrites per als meus alumnes. L'alcalde de Pineda valora la possibilitat de crear un centre comercial a Calella. Pineda és la ciutat veïna de Calella, una miqueta més al nord. Estrella del TikTok de Calella es declara en fallida, la vida glamurosa que s'amaga darrere les càmeres. C, un cineasta local es cuida Calella per la seva pròpia producció. O D, un grup de joves calellencs crea un equip competitiu de videojocs. I una vegada vaig mostrar això als participants, de la mateixa manera que ho podries mostrar en el teu alumnat, els hi demanes que intentin descobrir quina és i per què la frase que s'ha inventat la intel·ligència artificial. Ara us poseu pausa i us deixo doncs, uns segons perquè decidiu quina creieu que és aquesta. Fantàstic. La teniu? Correcte. Era la B. Però abans d'arribar a aquesta solució van passar per unes altres i aquestes van permetre poder analitzar les respostes. Aquesta mateixa estratègia es podria utilitzar en la definició de conceptes. Imagina que estic treballant ciència o, en el meu cas, que estic introduint conceptes de fotografia i parlo de profunditat de camp. Imagineu-vos que puc agafar diferents definicions fetes pels alumnes i barrejar-les amb una generada per ChatGPT. D'aquesta manera, intentant identificar quina és la proposta, entre cometes, falsa, la generada per intel·ligència artificial, aconseguiré que possiblement el meu alumnat entri en un debat per identificar i construir aquest pensament crític que tantes vegades o ens agradaria poder transferir d'alguna manera al nostre alumnat. I això podríem fer doncs, amb una frase que tingués faltes d'ortografia, o ho podríem fer amb uns versos, o ho podríem fer amb... Tens alguna idea? Vinga, va, som-hi. Per cert, has descobert per què la resposta correcta era la B?